Si fos de tu, jo, ara, assajaria de posar-me altra vegada aquell jersei amb colzeres de cuir i de treure el canari a l'ampit de la finestra. No se sap mai, els vents. I he sentit dir que els mots, si un els aireja, es pateguen més fora dins la boca. Obriria la porta del carrer i fins i tot potser em passejaria amunt i avall de la vorera, amb aquell aire dust i raptador de quan t'emmirallaves amb orgull perquè el cost era dòcil. Si ho mires bé, t'adonaràs que els ruixats no s'enduen sinó terra sobrera.